Al llarg de la seva història contemporània, Catalunya ha lluitat incansablement pel seu dret a l'autodeterminació. Però en el marc de l'estat espanyol mai no ha pogut exercir-lo lliurement. Des de fa 10 anys, el poble català s'ha mobilitzat de manera cada vegada més massiva, tant al carrer com a les urnes, en favor d'aquest dret. I les nostres institucions van escoltar aquest clam ciutadà. L'1 d'octubre vam exercir el nostre dret a l'autodeterminació i ho vam fer com mai no ho havíem fet abans. Però la repressió autoritària de l'estat espanyol ha impedit fins ara que el mandat que se'n deriva sigui reconegut i respectat. Per això cal el Consell per la República. El Consell per la República té en el mandat del 1 d'octubre la seva font de legitimitat. Mantindrà viu aquest mandat, el defensarà i li donarà continuïtat. I per això el Consell, des d'aquest espai lliure que és Europa, actua en tots els fronts necessaris per tal que el dret a l'autodeterminació dels catalans sigui plenament respectat i reconegut, perquè la voluntat del poble no es pugui ofegar mai més en nom de cap article de cap Constitució, vingut de temps molt foscos. El Consell per la República és la primera pedra d'un nou estat independent d'Europa, Catalunya. Des de l'1 d'octubre, Catalunya ha iniciat el camí de la República. El Consell ha de servir per acabar entre tots el que aquell dia vam començar, amb unitat i coratge. Som en el camí de la República. Som el Consell per la República. Amb tu. Suma-t'hi.